El nostre grup, Més per Menorca, també fa una valoració positiva. I per a Menorca em podria referir a les inversions, han convertit el Verge d'Autònom en nou centre sociosanitari, en la formació professional, l'aposta per l'hostaleria, etc. Em podria referir a la millora del finançament dels consells, la millora de l'autogovern amb el traspàs de competències, de promoció turística, sense cap dubte, és la primera. També en relació a allò que és el rep intern, la insularitat, és a dir, avioneta ambulància, residència per a malalts, transport terrestre de Palma, etc. Però també hem de dir que no ho hem pogut fer tot. Tenim deures per un nou acord. I cal recollir els aspectes inclosos en el pacte social per l'educació per consolidar en forma de llei i també poder a terme tots els compromisos en relació a 03. Un altre d'aquests deures és l'OSP Menorca-Barcelona i introduir les tarifes, criteris de tarifa màxima per tal que els recursos públics es destinin a allò que realment és positiu, que és abaratir els preus per als ciutadans. Un altre dels deures, sense cap dubte, és posar en marxa les quasi 300 places de dependència, de residència que s'han posat en marxa aquesta legislatura a Menorca. I la darrera, també prou important, és la llei de reserva de biosfera, perquè possibiliti que Menorca pugui donar resposta als seus compromisos de sostenibilitat compromesos amb la UNESCO. Amb aquests deures i amb aquests compromisos li podrem tornar a dir sense cap dubte allò que li van dir el primer dia, que li van donar la confiança, i és que serem lleials al govern, però sobretot serem fidels a Menorca.